El neuromàrqueting i la neurocomunicació van ser els eixos principals del curs organitzat per l'Associació d'Empresaris de les Comarques de l'Ebre amb el suport de l'Ajuntament d'Amposta. L'Albert Pàmies, gerent i fundador d'Inspira Consulting, va ser el formador que va mostrar les diferents tècniques d'actuació del neuromàrqueting i la neurocomunicació. Intentarem explicar a la gent com, utilitzant tècniques de venda del segle XXI, podem convèncer avui el tipus de client que estem i que tenim al mercat. No? Parlarem de tècniques com la neurociència ens ensenya que hi ha estímuls que els clients responen de forma favorable i que això fa que la seva probabilitat de compra incrementi. Així doncs, el president de l'Associació d'Empresaris va valorar molt positivament la realització d'aquest tipus d'accions a les diferents poblacions de les comarques de l'Ebre, ja que se li donen eines molt necessàries a tot tipus d'empresàries i empresaris. I això és molt important de cara al comerç, de cara a la indústria, de cara als que tractem en clients, de que bueno, tot evoluciona de la mateixa manera que evoluciona la, podríem dir, la telefonia. No? Evidentment, cada dia les comunicacions en els vehicles, no? Els mitjans de comunicació terrestres, marítims, aèries, tot va evolucionant, doncs, la forma de vendre, la forma de tractar un client, la forma de tractar les persones, jo crec que també evoluciona i posem una cosa en el dia.